Ara és una estona que acostuma a ser divertida. A la gent li agrada, hi ha gent que perd els nervis, però aquest perdre els nervis és part també del procés. D'acord? Mireu, jo m'he posat aquesta bata per la radiació. D'acord? Bàsicament per la radiació. Jo us he enganyat, De tot el que us he dit fins ara és tot mentida. Vinc del Centre de Control d'Epidèmies de Catalunya. Mireu, us vinc a demanar ajuda. Tenim un senyor, un científic, que no té gaire amistat, té mala fama a la comunitat científica perquè és propens a utilitzar les ciències ocultes, el que se'n diu màgia negra. D'acord? Podríem sentir parlar, es diu Dr. Zhivago, és el dolent de la pel·lícula. D'acord? I està treballant a l'expansió d'un virus que s'anomena hepatovirus i que, com diu la paraula, genera apatia, avorriment i fins i tot violència entre adolescents i joves. El focus d'expansió en aquests moments és Catalunya. D'acord? És el seu focus de treball. Aprofitant l'ocasió que venia davant d'un il·lustre grup de docents amb molt de potencial, us convido a que m'ajudeu a derrotar aquesta acció malèfica que es produirà en breu. Vale? Mireu, com a responsable jo us vull ajudar. Teniu dos identificadors, d'acord, per grup. Cada taula és un grup. Vale? Els verds són els key holders, d'acord? Només una persona el pot portar. Ara, us els podeu canviar entre vosaltres. D'acord? És a dir, ara el pot portar ell, quan ell s'atabali que digui, no puc més. Doncs li dones a un altre i que tothom mor de sobre. D'acord? Ok. Aquest és el messenger. Aquest és el personatge que pot anar de taula en taula, circulant per l'aula, d'acord? Intentant compartir o extreure informació dels companys. Vale? Per tant, qui holder i messenger. Vosaltres assigneu qui vol fer què. Ho decidiu. Qui vol fer què. D'acord? Mireu, a part d'això, tenim un malefici terrible. Un malefici que jo gestiono. En el cas que algú de vosaltres incompleixi la normativa del joc, que durarà 45 minuts, no sé què digui. Posarem un timer, 45 minuts. En el cas que algú incompleixi, veieu, ja teniu 8 cartes allà dalt, a la paret, hi ha 8 cartes penjades, d'acord? Elles són les vides. Vides. Si en algun moment donat hi ha algú que no porta l'identificador de color verd i veig que està apropant-se en aquestes caixes, que són d'objectiu, i veig que s'està acostant en aquestes caixes, jo aniré i, clac, us trauré una de les vides. En el cas que us quedeu sense vides, tan, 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 muerte súbita. Però no patiu, no soc tan dolent. Tenim 4 comodins, 4 jokers. Quan s'activen? Quan vosaltres decidiu. Com? No ho sé, us haureu d'espavilar. Moment de pànic. Moment de pànic. Cristian, no sabem què fer. Consumim un comodí. Evidentment, el comodí té penalització. Objectiu. Obrir les caixes. Com podeu veure, aquestes caixes tenen uns quants candals de diferent tipologia i amb diferents números. No sempre és el 300. Són diferents. Vale? N'hi ha uns que no tenen números. Pot ser que tinguin lletres o pot ser que tinguin fletxetes. No ho sabem. Per tant, 1, 2, 3 boxes. Només els key holders poden venir fins aquí, Insisteixo, això ha de quedar claríssim. Després no vull... estem perdut. No ho he dit. Sí que ho he dit, moltes vegades. I els taronges són els messengers, els que els poden circular.
Els altres, per seguretat, hauríem d'intentar estar al nostre lloc. Que m'haig d'aixecar perquè tinc un moment de... que vull sortir. Ei, passa'm el d'això ens estronja i una vegada tens això col·locat, ets lliure de circular. Ara, els taronges poden tocar les caixes? No! No poden. Només els verds. És clar? Ja ho veus. Sí? Ok. Ara trauré el que és perillós d'aquí, Ja no està funcionant. Ok. Imprescindible. Imprescindible. I concentreu-vos en aquestes paraules, perquè generalment els docents ens costa horrors. Però horrors, Comunicació. Coordinació i contenció. És clar? Mireu, us donaré aquest full que serà el punt de partida. 2 per taula. I a partir d'aquí engegaré el temps i en aquest orador. Si en 45 minuts no heu aconseguit obrir aquestes caixes, heu fracassat. Si ho feu, la victòria serà vostra i passareu una setmana absolutament genial. Escolta, la victòria ha de ser d'un grup o del grup en les conclusions? No. No saps si és un partit o...